tothom! Avui us explicaré l'11è conte confinat, un conte de la col·lecció dels explicats de Vivim del Cuento que es diu El Ventafocs, il·lustrat per l'Ona Causa. Doncs bé, resulta que aquesta història té dos protagonistes, un rei i una reina, i un jove príncep. El jove príncep vivia molt tranquil perquè sabia que el dia demà el que hauria de fer era ser de rei, que ho tindria tot resolt, que només hauria de saludar, fer actes oficials, el típic que fa un rei, no? Ja ho sabem tots, sortia a fer discursos, aquestes històries, ja ho sabem. Doncs bé, resulta que ell no acabava d'estar massa convençut que això de ser rei li acabés d'agradar, perquè era una mica avorrit. I tota la seva vida anava passant, fins que de cop i volta, una desgràcia! El pare va morir, el rei va morir, i la reina estava molt trista. I el pobre príncep estava espantat perquè veia la mare tan espantada i no sabia com ajudar-la. I de cop i volta, resulta que la reina va conèixer un nou senyor i s'hi va casar, i el príncep estava molt content perquè la mare tornava a ser feliç. Però resulta que aquest nou rei va venir amb dos germans postissos, dos germanastres. I tant el rei nou com els dos germanastres el tractaven molt malament. Li deien, sapastre, no serveixes per res. No volem que juguis amb nosaltres, que ets molt avorrit. Aparta, sapastre. Però el príncep estava una mica ensupit, però bé, com hi havia la mare, tot anava bé. Però un altre cop, la desgràcia. La mare del príncep va morir i de cop i volta es va veure sol amb el pare postís i els dos germanastres. I el tractaven de malament. Sapastre per aquí, sapastre per allà, aparta, sapastre, no el deixaven viure tranquil. Fins que un dia van decidir que li donarien feina per no tenir-lo per allà, pel mig, molestant. I el pobre li van donar una feina que és fer de ventafocs. Que no sabeu què és fer de ventafocs? Cap problema, us ho explicaré mateix. Doncs sí, jo sóc el ventafocs. I sabeu, vaig tot el dia pel palau encenent i apagant espelmes, llars de foc, i sobretot que no s'apaguin les llars de foc, perquè si no fa un fred, en aquest palau fa molt de fred, hi ha uns corrents d'aire que volen fins i tot les peluses del terra. I tot el dia m'estan dient que he d'anar a encendre focs, que els he d'apagar, que he d'anar a ventar-los, per això em diuen ventafocs. I el pitjor de tot, cada dia m'he de llevar el primer i l'últim anar-me'n a dormir. El primer perquè, clar, ho he d'encendre tot. I el darrer perquè ho he de pagar, no fos cas que durant la nit s'incendiés alguna cosa. I mentrestant els meus germanastres allà, aprenent a saludar, fent tirar mar, anant a cavall, i jo aquí, corrent, amunt, avall, fent tota l'estona de ventafocs. I estic cansat. Però això és l'últim. Sabeu què m'han fet? A més, avui m'han fet que hi hagi un ball a palau. Sí, o sigui que això s'allargarà fins molt tard. I vinga, mira, tots estan ballant. Apa, vinga, tots ballant, tots passant-s'ho bé. I jo aquí esperant que estic molt de son. No acabaran mai? Per favor, que m'amoïna a dormir! No em fan ni cas. Doncs saps què? Ja me n'he cansat. Ja veuràs tu si se'n van a dormir. Ja veuràs. Els hi començaré a pagar espelmes. Apa! No se'n n'assabenten de res. Ja veuràs tu. Un altre. A veure si també se n'adonen. Res de res. Tu, quin desastre. Un altre. No, i això que això ballant. Doncs s'ha acabat. Ara sí que serà grossa la que faré. Tots a dormir. S'ha acabat. Vinc, plet! Ui! Quin desastre! Deixa'm dormir! Per favor! I el dia següent, quan es va llevar el ventafocs, es va trobar sabates escampades per tot arreu. Ai, caram, què és tot això? Ja ho sé, quan es van veure les fosques, tota la gent del ball van sortir corrents i van començar a perdre les sabates. Ai, què em faré jo ara d'aquestes sabates? Doncs bé, les hauré de classificar perquè les puguin enviar a la gent. A veure... Oita, mira tu, unes botes, caram, amb taló de color negre, del 38, perfecte, cap aquí. Què més tenim? Unes sabates de no mudar massa del 43, marrons, cap aquí. Què més? Unes sandàlies perfectes per anar a la muntanya, superbé.
sabatetes petites dels nens que van venir, de color verd i del 23, molt bé. I tenim unes sabates, sandàlies de nen petit i opa, sabatetes de xarol del 42, que guapes que són. I vinc a classificar fins que, caram, mireu, quina espardenya tan xula, és la millor sabata que hi ha entre totes aquestes. M'agradaria saber de qui és. I encara m'agradaria saber més qui l'ha fet. Doncs bé, el jove Ventafocs va agafar aquella espardenya perfecta i se'n va anar casa per casa a preguntar a veure si trobava el propietari o qui l'havia fabricat. I hi va trobar gent de tota mena, gent a qui la sabata li anava gegantina, gent a qui la sabata li anava tan petita que quasi la rebentaven. I quan ja havia desistit pràcticament de trobar qui l'havia fet o el seu propietari, va trobar una casa perduda enmig del bosc amb un cartell que deia sabateria. Va trucar a la porta, cloc, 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 i va sortir una noia molt atabalada que li va dir passa, passa cap a dins, que estic acabant la meva darrera creació, les corralisses, sabates per córrer, vine, vine. I van entrar tots dos cap a dins. I el noi quan va entrar, mare de Déu, estava tot ple de sabates barrejades per tot arreu, fils, vetes, tipus de soles, uau, quina passada, no podia parar de mirar tot allò, li encantava. I li va dir a la noia, escolta'm, saps si aquesta sabata és teva? I li va dir, i tant, la vaig perdre l'altre dia a la festa de Palau, dona'm, que me la poso, pum, se la va posar i li anava perfecta. El noi es va quedar mirant, mirava com la noia cosia i li va demanar, escolta'm, em puc quedar aquí amb tu? La noia s'ho va pensar, el va mirar de baix a dalt, va dir, crec que series bon sabater, va, deixo que et quedis aquí amb mi. I sí, es van quedar els dos junts. I vinga a cosir, vinga a treballar en noves idees, noves sabates, que si unes per córrer, que si unes per escalar, que si unes per tirar-se per caigudes, de tota mena. I van anar a passar els dies i ells dos, doncs, primer van ser amics i després es van enamorar. Sí. I encara van passar més els dies i tothom coneixia les seves sabates. I encara van passar més dies i vet aquí que el padrastre, el pare postís del Ventafocs, es va morir. I el reialme necessitava un rei, o sigui que van escollir un dels dos germans postissos com a nou rei. I el dia de la coronació el rei rebia regals de tots els artesans. I quina va ser la sorpresa del rei que va veure un regal excepcional, una capsa, on a la tapa deia corredisses, la va obrir i va trobar unes sabates precioses, li encantaven. Se les posaria per sortir corrent del palau i escapar-se d'aquell avorriment. I sota les sabates hi havia una carta. I a la carta li explicava que aquelles sabates les havia fet el Ventafocs. Sí. I que ara era molt feliç fent sabates, que és el que més li agradava i l'omplia. I el rei estava allà a palau una mica ensopit i una mica avorrit, perquè això de fer de rei no li acabava d'agradar. I vet aquí un gat, i vet aquí un gos, que el conte del Ventafocs ja s'ha fos.